Ai, espera, ens posarem així, vale? Avui vinc acompanyada de la meva amiga Nata. Natàlia! En el vídeo d'avui, la Nata ens ensenyarà, bueno, m'ensenyarà a mi Li ensenyaré a fer una empanada. una empanada per dinar. I així aprendreu vosaltres també. I qui vulgui fer aquesta recepta? Així que, comencem amb la recepta. Explica els ingredients. Començarem amb la ceba, que aquí n'utilitzem dos petites, però amb una mitjana gran ja està bé. Després, tomaca fregida. Les llaunes d'atún poden variar, depèn la proporció que vulguis respecte a verdura atún. Un ou per a pintar després per a que quedi duradet i la massa de l'empanada, que es pot utilitzar dos, una damunt l'altra o una i fer mita. Un triangle fa llavors, no? I els pebrots. Sí. Que també es poden posar llavors pebrots vermells. Sí, jo normalment utilitzo un vermell i un verd, però com el que hi hagi. És lo que hay. Txa-txan! El primer de tot és rentar-se les mans, bàsicament per no embrutar tot el menjar, no? I que no faci fàstic de menjar. Ara haurem de tallar, o sigui, picar la ceba. Quan ja hem picat la ceba, hem posat una paella a calentar al foc amb una mica d'oli. I ara què haurem de fer? Quan estigui calenta, fiquem la ceba. Ah, vale. I mentre anem picant també el pebrot. El pebrot, vale. Pues ara hem de posar la ceba. Quan ja està calenta la sartén amb l'oli. I deixem que es vagi fent, bàsicament, la ceba. Quan veiem que la ceba ja s'ha quedat més toveta i es va transparentant, ja podem posar el pebrot verd i vermell si en tinguéssim. Deixem que es vagi fent això, junt. Ara li hem de treure l'oli a l'atún, a la tonyina, de totes les llaunes i llavors pues, lo típic, no? Que li treus la tapa i apretes, tothom ho sabem fer. Però... Oh! Surprise, motherfucker! Ara que ja s'ha fet el pebrot i la ceba, li hem tret l'oli a l'atún i llavors l'hem de posar aquí dins. Precalentem el forn a uns 180 graus i esperem. Mentre va calentant la tonyina, podem anar preparant el que seria la massa. Llavors, la posem estirada a la safata que anirà al forn. Que com veieu té pinta quadrada. Llavors el que farem amb l'altra massa que venia al paquet serà obrir-la també així i posar-la al damunt i llavors ja farem els marges. Ara ja li podrem posar la tomaca fregida i, si sou com jo, que mai podeu obrir els pots aquests, us ensenyaré un truc molt fàcil. La cosa és, agafes un ganivet i per aquesta part de la tapa li dones cops, bueno, si ho fas bé, fins que soni un pop. Que no sé si podré jo ara i si no ho poso. Vale, ha sonat un pop i ara en teoria si no es cau la tapa,
es pot obrir molt bé d'esto i no, o sigui, no queden forats a la tapa, bàsicament. Que si no es posaria dolent la tomaca. I ja està. Posem la tomaca. En teoria això ja es podria posar a la massa, però el que ens va passar l'última vegada que ho vam fer va ser que com estava molt calent, la massa es va com estovar molt. Llavors ho deixem refredar aquí, hem apagat ja el foc, i ara el que hem de fer és batir un ou, perquè això és el que utilitzarem per pintar el de fora de la massa. Llavors ho podem anar batint. Anem a posar el de dins, no? Aquí. Llavors, ara, amb l'altra massa que ve al paquet, l'hem d'agafar i posar-la damunt de l'altra. Si puc, i si no se'm trenca. Quan ho tinguem ja tot fet així, llavors amb la forquilla, no? Quan ja ho tinguem tot amb la forquilla, es punxa. I ara el que haurem de fer és pintar-ho amb l'ou batut. I, bueno, si tens això, doncs amb el pinzell. I si no, amb una cullera es pot fer. Quan ja està tot pintat, toca el forn. A mitjana altura. Ho deixem a 180 graus, no? Sí. Durant quan? 30 minuts. 30 minuts. L'espera. Ja han passat els 30 minuts. Compte, no es veu. Quan estigui ben duradeta, Coses en calma. la traiem i ja està. Txan! Ja hem acabat de dinar. T'ha agradat? Sí, molt. Ha quedat molt bona! Cremava. Sí, cremava molt, però com ens moríem de la gana, doncs ens l'hem menjat. I no res, que esperem que us hagi agradat el vídeo i la recepta. I que ho proveu. Exacte, que ho feu a casa. I no res, Nata, tornaràs a sortir al meu canal? Sempre tindreu el vostre escorç. Oh, un besito, ¿vale? I